Girem i triple a la dreta. Hem de seguir girant. Hem de seguir girant. Quan fem el rock i la mitja, aquest pas, rock i mitja, triple a la dreta. Ok? Quedem mirant cap a aquest costat. 7, 8, 1, 2, pausa, rock, 7, pausa, triple a la dreta. Rock davant, rock costat, 1 i 2 i sailor step, picant per davant. Tornem-hi, rock, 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 darrere i davant, pas, un, dos, tres, triple per davant, tot, set, vuit, dret a costat, darrere,
rock step, mig un quart, triple a la dreta. Rock i rock i darrere i davant piquem. Un, dos, tres. Rumb enrere, pas costat darrere, triple mig volta. Tot. Set, vuit, rumba, pas darrere, rock i mitja. Triple. Rock. Rock i rock sailor. Sailor scat. Triple, rumba enrere, pas costat darrere, triple endavant. Charleston, lent, un, dos, coaster step. Triple, pas, giro, pas, pas, giro, pas. Pas, giro, pas, i tornem a l'escenari en dos temps. Un, dos. Estem aquí. Tornem a repetir aquesta part des dels rocks. I rock i rock sailor, sailor scarf, triple, rumba. Mitja volta amb xa-xa. Charleston. Coaster step. Pas, mitja pas. Dos passos en volta. Un, dos. I tornem a quedar la part del davant. Tot fins aquí. Set, vuit, un, dos darrere. Rock step i mitja amb triple a la dreta. Rock amb rock i amb un sailor step. Triple per davant, rumba. Pas costat darrere. Triple, Charleston. Un, dos, coaster. Pas, mitja pas. Volta en dos temps. Tornem amb el Charleston. Un, dos, coaster, triple endavant, pas, mitja volta, pas. Finito. S'ha acabat el ball. 64, però sempre tenim pauses. El ball s'acaba, té dues parets. Ok? Vinga, tot. Fins aquí. Rumba enrere i rock i mitja. Set, vuit, pas, costat, rock, mitja. Triple a la dreta. Rock davant, costat i sailor step amb l'esquerra. Scarf amb el dret, triple, rumba enrere, triple girant, Charleston, un, dos, coaster step, pas mitja pas, dos passos girant tres quarts, Charleston, davant, darrere, triple endavant, pas mitja pas, comencem el ball, en rumba enrere, peu dret. Tornem a fer la meva paret i fem, començarem a partir de la segona, sí? Doncs vinga, set, vuit. Un, dos, tres, pausa, rock, step, pausa. Triple a la dreta. Davant i costat, i darrere i escaf. Triple per davant, en pas costat, girem. Charleston, i davant i darrere, coaster, mitja volta. Tres quarts, Charleston. Un, dos, triple endavant. Giro mitja i començo rumba, dreta, darrere. Rock, mitja volta. I triple a la dreta, rock, sailor, triple per davant, rumba enrere, pas costat, xa-xa mitja, Charleston, un, dos, pas i mitja, tres quarts i a l'entrada, Charleston, un, dos, triple endavant pel dret, pas, mitja volta, pas, i un, dos, tres, hi havia dos tacs, això era un. I tornarem a començar el ball. I un, dos, tres i quatre. Comencem el ball, vinga, set, vuit, pas costat darrere, rock step, girem, triple a la dreta, rock i un sailor scarf, triple per davant, pas costat darrere, xa-xa, pas. Un, dos, pas mitja pas, tres quarts, Charleston, coaster, triple endavant, pas mitja pas. Comencem, rumba, un, dos darrere, rock i mitja, triple a la dreta, davant, costat, darrere i escaf, triple per davant, pas costat darrere, girem, xa-xa, Charleston, pas mitja pas, tres quarts a l'entrada, Charleston, triple endavant, pas mitja pas, i tornaríem a començar el ball amb una segona reinici, sí, pas, fem el Charleston una altra vegada, què tal? See?